A la llarga llista d'actes suspesos per la crisi del coronavirus se sumen ara dos de multitudinaris organitzats pel Centre d'Iniciatives Turístiques d'Olot. Són la proclamació de la Pubilla i l'Hereu d'Olot i de la Garrotxa i la Gran Rua del Carnaval. L'entitat, però, no tanca la porta a celebrar el Carnaval a la ciutat amb actes compatibles amb les mesures de seguretat. Ens sap moltíssim greu, però bé, hi ha tantes i tantes coses i doncs haurem de conformar-nos i endavant i mirar de complir precisament amb aquests consells i amb aquestes normatives que hi ha avui. Benvinguts a les notícies. I un altre acte suspès encara preveia sortir de Sant Joan les Fonts aquest mateix cap de setmana. Es tracta de la 100% Tondo. Diferències amb l'Ajuntament sobre les instal·lacions que es podien utilitzar han fet a l'organització desistir d'organitzar l'activitat. El dia té altres notícies que avancem al sumari de titulars. La Càtedra de Renovació Pedagògica organitza la seva primera activitat. Després d'haver de posposar-la a causa de la pandèmia de la Covid-19, Cantron acollirà dos dies de conferències i taules rodones sobre l'educació a les escoles de primària i secundària. Dos perfils tradicionalment segregats, però que conviden a la recerca de denominadors comuns. Dilluns vinent comença el curs pels centres de formació d'adults. L'Escola d'Adults d'Olot començarà amb bones xifres de matriculats i les mesures de seguretat pertinents pels alumnes de totes les edats. La possibilitat de seguir el curs des de casa i presencialment acomodarà la demanda a les ràtios resultants del pla de retorn. L'Institut Municipal d'Esports i Lleure d'Olot i els diversos clubs esportius que utilitzen les instal·lacions han iniciat el curs reorientant les activitats a les mesures de seguretat pel coronavirus. L'Institut Municipal treballa en la confecció d'un protocol per quan hagi d'acollir les competicions dels diferents clubs. Ho hem dit en portada, el Centre d'Iniciatives Turístiques d'Olot ha decidit suspendre per la crisi del coronavirus la proclamació de la Pubilla i l'Hereu d'Olot i de la Garrotxa per la no elecció de representants ni a pobles ni a barris i la Gran Rua del Carnaval d'Olot. L'entitat, però, no tanca la porta a celebrar el Carnaval a la ciutat amb actes compatibles amb les mesures de seguretat necessàries. Són dos dels actes més multitudinaris que el Centre d'Iniciatives Turístiques organitzava a Olot. El més immediat que havia d'organitzar era la proclamació de la Pubilla i l'Hereu d'Olot i de la Garrotxa, prevista pel primer dissabte de novembre. L'acte anualment congrega un miler de persones i és seguit en directe pels mitjans de proximitat. Se celebra des de 1974 de manera ininterrompuda. Tampoc podria ser perquè per part dels barris d'aquí de la capital, d'Olot, doncs ja no s'han fet festes de barris, per tant no tenen ja ni Hereu i Pubilla, i els diferents municipis i pobles doncs, de la comarca també n'hi ha moltíssims que no ho han fet. L'organització espera que l'any vinent les condicions siguin més favorables per celebrar la proclamació i estudiar alternatives que permetin posar en valor les figures de la Pubilla i l'Hereu aquest proper novembre. I bueno, Hereus i Pubilles, doncs, l'any que ve tindran un any més, però encara podran lluir doncs, el seu pubillatge. L'altre dels actes que el CIT ja ha decidit suspendre és la Gran Rua de Carnaval, un esdeveniment que anualment congrega milers de persones de la Garrotxa i de fora de la comarca, des de l'Avinguda Santa Coloma fins a la plaça Clarà. La multitud de gent que s'hi congrega xoca frontalment amb les mesures de seguretat per la pandèmia del coronavirus, que es preveu que continuarà a principis d'any, i el CIT no veu viable la seva organització. Així li ha comunicat a les colles carnavalesques. Ens sap moltíssim greu, però bueno, hi ha tantes i tantes coses i doncs haurem de conformar-nos i endavant i mirar de complir precisament amb aquests consells i amb aquestes normatives que hi ha avui, perquè no hi ha més. O sigui, si ens diuen doncs, que hem de guardar distàncies, les hem de guardar, l'ús de mascaretes, el gel, el que sigui, i anar seguint, perquè jo crec que com més bé fem les coses, més aviat podrem tornar a la normalitat. L'entitat, però, no tanca la porta a celebrar el Carnaval a la ciutat amb actes compatibles amb les mesures que requereixen la pandèmia del coronavirus. L'entitat estudiarà la viabilitat d'aquests actes per portar un any més el Carnaval a la capital de la Garrotxa.
I malgrat tot, segons les darreres dades de salut, la Garrotxa és la tercera comarca amb menys risc de rebrot de Catalunya, només per darrere del Montsià i la Terra Alta. Segons les últimes dades del Departament de Salut, del 6 al 12 de setembre es van detectar 14 casos de Covid-19 entre les més de 320 proves PCR realitzades. El risc de rebrot es manté moderat, amb 54 amb 77 punts. La taxa de reproducció de la malaltia continua inferior a un punt, 0,72, i només hi ha dues persones ingressades per la malaltia a la comarca. Tot això, mentre en el conjunt de la regió sanitària de Girona el risc de rebrot és alt, a 202 punts, bastant per sobre de la mitjana de Catalunya, de 154,31 punts. Els regidors de Junts per Catalunya a Olot o els diputats Francesc Ten i Lluís Guinó ja han fet pública darrerament la seva baixa del PDeCAT i s'han decantat per Junts per Catalunya, el partit que encapçala l'expresident Carles Puigdemont. Qui per ara no ho ha fet i s'ha mostrat optimista per poder arribar a una entesa entre els dos partits és l'alcalde de la Vall de Bianya i president del Consell Comarcal de la Garrotxa, Santi Reixac, que aposta de moment per la doble militància. Ho ha explicat al programa L'Alcalde Respon d'Olot Televisió. Jo, de moment, el que estic és als dos llocs. I encara tinc l'esperança, i espero que sí sigui, de que anem junts amb aquesta travessa, perquè jo no acabo d'entendre que anem per separats. Però, bueno, jo, de moment, estic als dos llocs. I esperant de veure si hi ha una possibilitat de que es posin d'acord i que anem tots junts, que jo crec que és la manera de sumar, no? A partir d'aquí, quan arribi el moment, també acabarem de prendre la decisió que haguem de prendre. Finalment, la Càtedra de Renovació Pedagògica organitza la seva primera activitat a la Vall d'en Bas. Després d'haver de posposar-la a causa de la pandèmia de la Covid-19, Can Trona acollirà dos dies de conferències i taules rodones sobre l'educació a les escoles de primària i secundària, dos perfils tradicionalment segregats, però que conviden a la recerca dels denominadors comuns. Aquest dimarts del matí es va presentar en una roda de premsa telemàtica la primera activitat de la Càtedra de Renovació Pedagògica. Es tracta de la primera càtedra d'aquestes característiques a Catalunya, fruit de la col·laboració entre l'Ajuntament de la Vall d'en Bas i la Universitat de Girona. Si alguna cosa ha posat encara més a la palestra i més evident aquesta maleïda pandèmia és que la salut i l'educació són bàsiques, vitals, i que ens ajuden a tirar endavant les coses, no? Ho he dit moltes vegades i sé que en repeteixo vegades, però em crec i ens creiem molt que l'educació, deia Nelson Mandela, que l'educació és l'arma més poderosa, jo més que arma, perquè és bèl·lic, m'agrada dir l'eina, perquè és l'eina més poderosa que es permet canviar el món. Sota el títol Jornades de tardor, canvi educatiu al segle XXI, sentit, perspectives i experiències a escoles i instituts de secundària, inicialment havia de ser un seminari d'estiu i s'ha acabat convertint en una jornada de dos dies a Can Trona, els propers 2 i 3 d'octubre. Aquestes jornades, que comptaran amb professionals de diversos centres educatius de Catalunya, tenen per objectiu donar a conèixer experiències sòlides i contrastades de renovació pedagògica de primària i de secundària, per tal de contribuir al canvi educatiu a nivell global i proporcionar idees que enforteixin els processos de transformació que estan portant a terme centres educatius de Catalunya. Les jornades les hem concebut amb un format presencial, amb un aforament molt limitat, de 50 persones, que és el que pot haver-hi Can Trona amb les condicions actuals, i es retransmetrà també per a streaming, amb la idea doncs, que la gent que no ha pogut assistir, no ha cabut en el format presencial, ho pugui seguir també. No? Les inscripcions estan obertes fins al proper 25 de setembre. I dilluns vinent començarà el curs per als centres de formació d'adults. L'Escola d'Adults d'Olot començarà amb bones xifres de matriculats i les mesures de seguretat pertinents per a alumnes de totes les edats. La possibilitat de seguir el curs des de casa i presencialment també alhora acomodarà la demanda a les ràtios resultants del pla de retorn. L'Escola d'Adults aglutina alumnes de moltes edats diferents, des de joves a partir de 18 anys i fins a adults de 80 anys. Davant l'inici de curs més atípic dels darrers anys, l'escola afirma que la matriculació d'enguany els ha sorprès positivament i que no s'ho esperaven.
Bueno, respecte a les places, la veritat és que estem bastant contents perquè hem omplert bastant bé tema ràtios i en quant l'any passat, sí que és veritat que l'any passat, doncs, òbviament, hi va haver més. Aquest any doncs, hi ha hagut gent que sí que ens ha trucat i ens ha comentat doncs, que, òbviament, amb aquest tema doncs, no s'acabaven de sentir del tot segurs i que preferien deixar-ho poder per anys... per l'any vinent o per un altre moment, no? Aquest any ens han proporcionat el tema de la semipresencialitat i, clar, estem molt contents perquè hem pogut fer una divisió molt més acurada dels grups, ja que un dia vindran a classe a fer, bueno, una classe normal, no? I l'altre intentarem ja tirar una miqueta per la formació online. I així, doncs, bueno, podrem garantir que tots els alumnes puguin aprendre igual de bé i a més amb els grups, doncs, com hem dit, més reduïts i més estables. Els infants i joves de Sant Joan de les Abadesses, al Ripollès, finalment han tornat a les aules. Després de dos dies de festa local, l'Institut Escola Mestre Andreu ha reobert les portes seguint el protocol establert. El centre dona formació a 360 alumnes. Les bicicletes a l'entrada de l'edifici de secundària de l'Institut Escola Mestre Andreu de Sant Joan de les Abadesses són una senyal que avui ja hi ha hagut classe al centre. Després dels dos dies de festa local, aquest dimecres han començat l'escola 360 alumnes al municipi i 40 professors repartits entre els dos edificis de què disposen. Només un grup de primària ha hagut de canviar el seu espai habitual a aquest nou curs. Pel que fa a l'alumnat, tenim els dos grups de sisè que estan aquí a l'edifici de l'Institut, perquè a l'escola doncs, no hi cabien tants alumnes. I llavors aquí bé, hem ocupat els diferents espais, hem habilitat espais que eren de biblioteca, d'aula de música, i ara són aules normals. Hem tingut un petit creixement de grups, això ha implicat doncs, un increment també de professorat, i educació infantil, doncs hi ha també una TEI, una tècnica d'educació infantil, per reforçar doncs, i ajudar en aquest cicle d'educació infantil. Els grups classe estables treballen amb ràtios entre 17 i 18 alumnes per classe, amb un màxim de dos grups de 24 en el cas de secundària. La situació sanitària viscuda al municipi les últimes setmanes, amb rebrots confirmats de coronavirus i un cribatge massiu, ha obligat a comunicar-se amb les famílies dels alumnes amb antelació. Sí, el tema de la informació doncs, ha estat avançar. Hem avançat les reunions amb les famílies a principi de setembre, perquè tothom doncs, sapigués una mica doncs, com es preparava el nou curs i, per tant, doncs, tenir tot preparat i saber doncs, el funcionament bàsicament del centre. Tranquil·litat, a pesar de la situació que vivim, però tranquil·litat i de normalitat d'emprendre bé el curs i garantir el màxim de presencialitat. Des de Sant Joan esperen que el nou curs escolar 2020-2021 es pugui desenvolupar amb la màxima seguretat, tal com està previst i detallat en el pla de reobertura del centre, amb les mesures de seguretat i prevenció habituals, ús de la mascareta, higiene o entrades esglaonades. Que imatges com aquestes es repeteixin sovint a la capital de la Garrotxa preocupa l'Ajuntament d'Olot, que ha emprès diverses accions per millorar la gestió de residus voluminosos. Una d'elles és la campanya Així no, que s'ha reforçat amb l'objectiu de conscienciar la població. Els ho expliquem després d'una pausa. Fins ara. L'Ajuntament d'Olot ha decidit reimpulsar la campanya Així no, que pretén fer pedagogia als ciutadans a l'hora de desfer-se de segons quin tipus de residus. El Consorci Sigma posa a disposició un número de telèfon i un servei gratuït de recollida de voluminosos, pensat per a aquests trastos i andròmines de grans dimensions. Després que el ple municipal aprovés per majoria modificar l'ordenança municipal de residus amb la instal·lació de càmeres de vigilància en punts conflictius i sancions de fins a 600 euros per a aquells que deixin residus a la via pública, l'equip de govern ha decidit reprendre i reforçar en positiu la campanya Així no, que assenyalava aquells voluminosos, andròmines o trastos abandonats a la via pública, amb l'Així sí, que pretén fer pedagogia entre la ciutadania per tal que, si necessiten que se'l reculli qualsevol d'aquests objectes, truqui al servei gratuït que coordina el Sigma. Sinó que també molts veïns i veïnes el que ens manifesten precisament és això, que no volen aquestes àrees de contenidors amb aquests voluminosos, amb aquestes condicions, no volen veure com s'embruten els seus carrers i els seus barris. Ja és tan senzill com trucar a l'OAC, a l'Ajuntament, o bé al Sigma, reservar cita prèvia,
i l'única obligació que tens tu com a ciutadà és baixar-lo a peu de carrer. El servei el que no fa és pujar al primer pis, al segon o tercer i baixar al sofà, no. El que demanem a la gent quan fa cita prèvia que no ens digui mentides. És a dir, el que volem és que ens digui que si hem d'anar a tres matalassos irem a buscar tres matalassos i una nevera. El que sí que no ens interessa és que quan siguem a puesto ens hi trobem tres matalassos, una nevera, tres sofans i dues taules, perquè ens distorsiona totes les rutes. Ens estimem més bas que sigui clar i poder passar-hi en 15 dies dues vegades. El que es tracta és de fer una recollida de petites quantitats. Aquella persona que canvia d'habitatge i desfeta tot el pis no forma part d'aquesta recollida. Així doncs, la campanya va destinada a aquells objectes de grans dimensions i de difícil transportar i que no es puguin dipositar als contenidors existents. El telèfon del servei de recollida gratuït és el 972 27 91 01. També disponible en gasolina, dièsel o híbrid. Nou Ford Kuga des de 185 euros al mes. Garatge Central us ofereix aquest espai. Finalment, Sant Joan les Fonts no acollirà aquest cap de setmana la desena edició de la marxa cicloturista 100% Tondo. La impossibilitat de fer ús del pavelló del poble ha fet a l'organització suspendre la marxa. Fa només dos dies, Carles Torrent venia a presentar el programa La Banqueta de la Televisió la desena edició de la marxa cicloturista 100% Tondo i només un dia després es coneixia la notícia de la suspensió de la prova que s'havia de dur a terme aquest cap de setmana a Sant Joan les Fonts. L'organització de la marxa cicloturista 100% Tondo ha emès un breu comunicat en què informa que han decidit suspendre la desena edició de la prova per motius aliens a la seva voluntat. Els organitzadors han explicat a la televisió aquest matí que el fet que el consistori santjoanenc impedís fer ús de les instal·lacions del pavelló per motius de seguretat envers la Covid-19 dificultaven la celebració de la prova. L'Ajuntament de Sant Joan les Fonts va oferir una zona exterior del polígon industrial del poble, però segons l'organització, logísticament no els era possible tenir-ho tot a punt per aquest cap de setmana. Enguany l'organització havia preparat una edició adaptada a causa de la Covid, tot seguint les mesures sanitàries imposades. Un exemple n'era el fet que la prova començava amb l'interval d'una hora de diferència el diumenge, per així evitar aglomeracions. Aquesta és una mostra més de les cancel·lacions de competicions esportives que s'estan produint a causa de la pandèmia. La Tondo haurà d'esperar, doncs, el 2021 per celebrar una nova edició. La Unió Esportiva Olot ha accedit aquest dimarts a la final del torneig de l'Estany després de superar l'equip local, el Banyoles, a la tanda de penals. Al final dels 90 minuts, els de Raúl Garrido van arribar 1-1 al marcador. Albert Velázquez va avançar als olotins al minut 82, però Moja va empatar el maig en temps de descompte. A la tanda de penals van servir els gols de l'Ambaró, Moja Chabura i Eloi Amagat per passar a la final, que disputaran aquest vespre a partir de 2:15 de la nit davant el Figueres, que va superar en la seva semifinal el Llagostera. A Olot, l'Institut Municipal d'Esports i Lleure i els diversos clubs esportius que utilitzen les instal·lacions han iniciat el curs reorientant les activitats a les mesures de seguretat pel coronavirus. L'Institut Municipal treballa en la confecció d'un protocol per quan hagi d'acollir les competicions dels diferents clubs. Des del mes de juny, les instal·lacions gestionades per l'Institut Municipal d'Esports i Lleure d'Olot tornen a ser obertes als entrenaments. Tal com explica el responsable de l'IMELO, Miquel Roca, la seva tasca és generar protocols, enmig d'unes lleis imposades per l'administració molt diverses, nombroses i canviants. Tots els clubs que fan ús dels pavellons del Pla de Llacs, l'Estai d'Atletisme i el Morrot han assumit part d'aquesta responsabilitat i estan treballant per elaborar uns protocols propis. Les normes comunes pel que fa a entrenaments, seguint les indicacions de les autoritats competents, són les següents. El jugador o jugadora ha d'entrar al pavelló amb mascareta, pavelló, camps de futbol, amb mascareta, fins a arribar a la pista. Hem limitat l'ús dels vestuaris, ben bé gent que, perquè és de fora, necessita dutxar-se. S'han de rentar les mans amb el gel quan entren i s'han de canviar el calçat abans d'entrar a la pista. L'entrenador, si és un entrenador que passa per diversos equips, que això passa molt de clubs, doncs recomanable, obligatori, no queda massa clar, mascareta.
Alguns equips ja han començat a disputar amistosos sense públic. Un dels reptes ara és elaborar unes mesures de cara a les competicions. Estem estudiant un protocol per aplicar a cada instal·lació per fer els partits. Tema de desinfecció entre partit i partit, s'està parlant de gent desinfectar les cistelles de bàsquet, el qual serà un problema, les branes del hockey, les banquetes... Si les entitats no ens ajuden, serà impossible. Procurarem que les competicions es puguin fer amb el màxim normalitat, amb públic restringit, amb mascareta, rentant-se les mans, agafant el nom o cognoms a l'entrada. Un dels clubs més nombrosos que es troba en aquesta situació és el Club Bàsquet Olot, que compta amb més de 200 de jugadors i jugadores. A banda de regir-se per les mesures explicades anteriorment, ells, com tots els clubs, segueixen també les indicacions de la federació a la que pertanyen, a més de les que ells s'estableixen com a club. La primera part seria l'accés i sortir de pistes. Tenim un accés per l'entrada habitual del pavelló i llavors la sortida de cada una de les pistes és per una sortida d'emergència. Per tant, els jugadors que hi hagi en una pista no es creuen en cap moment amb els altres. La federació recomana, per exemple, que es pugui utilitzar mascaretes als jugadors, inclús parlen d'ulleres protectores, però no obliga. Vale, llavors ho hem provat amb mascareta, els jugadors amb mascareta és inviable. El dia que entrenem és un gran dia per nosaltres i hem de veure d'aquesta manera. Els pares i mares han de tenir molt clar una cosa, que el risc zero no existeix. Però que, evidentment, les escoles, com els pavellons, són llocs segurs. També disponible en gasolina, dièsel o híbrid. Nou Ford Kuga des de 185 euros al mes. Garatge Central us ha ofert aquest espai. Saps que a la Mútua General de Catalunya els més petits poden millorar en matemàtiques i fins i tot celebrar el seu aniversari sense cap cost? Informa-te'n. El filòsof Xavier Antich participarà aquest dissabte a la xerrada inaugural del nou cicle de taules rodones d'Òmnium Garrotxa, dedicat als efectes de la Covid-19. D'altra banda, demà inicia els dijous d'Òmnium, amb la presentació d'un llibre cada mes. La primera autora convidada serà Sílvia Vilacova. Òmnium Garrotxa reprèn aquesta setmana la seva programació de tardor. La principal novetat és un cicle de taules rodones que pretén reflexionar sobre els efectes que ha tingut la pandèmia a la Garrotxa des de diferents punts de vista. Que ens deixem molts àmbits, però bé, una mica ha sigut com per donar una pinzellada i sobretot per donar aquest espai de reflexió conjunta, de dir com podem encarar aquesta crisi que ens ha afectat i que hem hagut d'actuar sobre el present, com podem millorar de cares al futur. La xerrada inaugural del cicle serà aquest dissabte a les 8 del vespre al local d'Òmnium a càrrec del filòsof Xavier Antich. Primer de tot, què ens ha passat? Quin impacte ha tingut aquesta pandèmia, aquesta Covid-19? Com hi hem reaccionat? Quina repercussió ha tingut? Com hi hem fet front d'entrada? I després, la part potser més positiva o més important per ara, que seria: n'hem après alguna cosa de bo? Els seguiran tres taules rodones més durant el mes d'octubre que debatran sobre els efectes que la Covid ha tingut a nivell social, en la salut, l'educació i l'economia i, per últim, en els avis, els joves i les relacions comunitàries. A partir d'aquest dijous, el local de l'entitat també torna a acollir les presentacions de llibres dels dijous d'Òmnium, on es donaran a conèixer propostes literàries en català un dijous al mes a les 7 del vespre. I aquest dijous l'inaugura la Sílvia Vilacova, una escriptora que tots coneixem, que ens ve a presentar, de fet ja estan presentats els llibres, però ve a parlar de la seva trilogia de les Tres Papallones. També seran a Olot els autors del còmic Sisa, els Anys Galàctics, Eva Baltasar, autora de Boulder, i les dues garrotxines que han impulsat l'editorial Nanit. Tant les presentacions com les taules rodones tindran un aforament màxim de 24 persones, però es podran recuperar i seguir en directe per streaming al web www.omnium.cat/garrotxa. Saps que a la Mútua General de Catalunya els més petits poden millorar en matemàtiques i fins i tot celebrar el seu aniversari sense cap cost? Informa-te'n. Com
com cada dia dediquem els últims compassos de l'edició El Temps, que presenta petits canvis de cares aquest final de setmana. De moment, aquest dimecres es preveu que continuï la calor, amb temperatures per sobre els 30 graus a la tarda i alguns núvols prims. Demà la temperatura també serà elevada, per sobre dels 30 graus a la tarda. El nostre company Lluís Mi Pérez té els detalls d'aquesta previsió que comentarà tot seguit a l'Espai del Temps. Abans, recuperem els principals titulars del dia. El Centre d'Iniciatives Turístiques ha decidit suspendre per la crisi del coronavirus dos dels actes més multitudinaris que organitzava la ciutat. Són la proclamació de la Pubilla i l'Hereu d'Olot i de la Garrotxa per la no elecció de representants a pobles ni barris i la gran rua del Carnaval d'Olot. L'entitat, però, no tanca la porta a celebrar el carnaval a la ciutat amb actes compatibles amb les mesures de seguretat. La Càtedra de Renovació Pedagògica organitza la seva primera activitat. Després d'haver de posposar-la a causa de la pandèmia de la Covid-19, Can Tron acollirà dos dies de conferències i taules rodones sobre l'educació a les escoles de primària i secundària. Dos perfils tradicionalment segregats, però que conviden a la recerca de denominadors comuns. Dilluns vinent comença el curs pels centres de formació d'adults. L'Escola d'Adults d'Olot començarà amb bones xifres de matriculats i les mesures de seguretat pertinents pels alumnes de totes les edats. La possibilitat de seguir el curs des de casa i presencialment acomodarà la demanda a les ràtios resultants del pla de retorn. L'Institut Municipal d'Esports i Lleure d'Olot i els diversos clubs esportius que utilitzen les instal·lacions han iniciat el curs reorientant les activitats a les mesures de seguretat pel coronavirus. L'Institut Municipal treballa en la confecció d'un protocol per quan hagi d'acollir les competicions dels diferents clubs. Ho deixem aquí. De moment, gràcies per la seva confiança un dia més i recordin que poden estar informats en tot moment a les xarxes socials d'Olot Televisió i també a través del portal de notícies garrotxadigital.cat. Seguim informant-los de l'actualitat més pròxima. Adéu-siau. Manxa dona vida al teu negoci, dona vida a la teva llar. Amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la terrassa o el jardí, tot per la llar. Material elèctric, il·luminació, equipació per la cuina i per al bany, per decorar o simplement per fer un bon regal. Botigues a Olot i Banyoles, amb el servei de muntatge i transport a domicili. Pressupostos i assessorament personalitzat. A Manxa Ferreteria, parament de la llar, t'ho posem fàcil, molt fàcil. I aquesta setmana destaquem... Hola, què tal? Molt bon dimecres. Situació calorosa durant les tardes. Ahir en vam tenir un bon tast i aquesta tarda i demà un altre cop temperatures força elevades per ser ja la segona quinzena de setembre. I amb cel que les últimes hores ha estat ben serè a casa nostra, com per exemple ho podia demostrar aquest temps tranquil i refrescant a l'ombra a la Moixina, fotografia que ens envia en Joan Arespa. Ara bé, avui hi ha petits canvis en el cel que aquesta tarda portaran alguns nuvolots a gran part de la comarca. Núvols que s'acabaran desenvolupant fins al punt de deixar algun ruixat local, sobretot cap a la vall d'en Bas i a prop del Puig de Calma en general. Algun ruixat fort, tot i que ja diem molt focalitzat. A gran part de la comarca no esperem que hi plogui aquesta tarda. El que ha de seguir és la calor també. Pel que fa demà, uns valors de temperatura elevats novament durant la tarda, a tocar dels 30 graus, i un cel amb nombrosos núvols prims, però demà no esperem que hi plogui. Tindrem un palet de vent del sud que arribarà més ressec a casa nostra i no permetrà que hi hagi núvols d'importància, però sí un sol velat. I ja remarquem amb molta calor demà per un 17 de setembre, una màxima de 31 graus a Olot, 32 graus n'esperem a Besalú, o 30 graus, per exemple, cap a Santa Pau. I les temperatures de la nit, que tampoc seran baixes, despertarem al voltant dels 16 graus a Olot, cap als 15 a la vall de Bianya, 17 graus, per exemple, a les planes d'Hostoles. A la resta de la demarcació, un dijous que serà també tranquil, entelat amb núvols prims, alguna boira com ha passat avui. A la Costa Brava, arran de mar, i temperatures a tot arreu força xafogoses i elevades, per sobre dels 30 graus, a les comarques interiors. De pluges no n'esperem.
i a la nostra comarca, de cara a divendres i dissabte, sobretot, sí que hi haurà núvols una mica més gruixuts. De moment, divendres prims, en la seva majoria. Dissabte sí que seran una mica més amenaçadors. I fins i tot dissabte, amb algun ruixadet. Però quedarem a sota vent de la pertorbació atlàntica que s'ha de formar. Per tant, a casa nostra, el cap de setmana de pluges importants tampoc les esperem. Sí que el cap de setmana anirà punxant una mica la temperatura. I ens acomiadem amb una imatge que no és d'aquests dies, és de la setmana passada, però prou eloqüent de les tempestes que hi ha hagut en algunes zones de Catalunya. Aquesta imatge del nostre company, en Ramon Calvet, fet en aquest cas des de Cardona, una bona cortina de precipitació, que de fet, possiblement les veurem aquesta tarda a l'extrem sud de la comarca. Manxa dona vida al teu negoci, dona vida a la teva llar. Amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la terrassa o al jardí, tot per la llar. Material elèctric, il·luminació, equipació per la cuina i per al bany, per decorar o simplement per fer un bon regal. Botigues a Olot i Banyoles, amb el servei de muntatge i transport a domicili. Pressupostos i assessorament personalitzat. A Manxa Ferreteria, parament de la llar, t'ho posem fàcil, molt fàcil. I aquesta setmana destaquem